que estem aquí avui acompanyant el Dani Gallardo, sabem que aquest cas és un autèntic despropòsit. I sobretot sabem que és una causa política. Doncs, per les seves idees, ha estat perseguit per mostrar la seva solidaritat amb Catalunya i amb l'autodeterminació del poble català. Els partits independentistes que haurien d'haver defensat de forma contundent a totes les persones que van sortir a defensar l'1 d'octubre i els polítics, els seus polítics, han amagat el cap sota l'ala i no s'han encarat a l'estat espanyol i, per tant, no fan la seva feina.